A dia d'avui, les persones que pateixen càncer al Vallès Oriental s'han de traslladar a l'Hospital Plató de Barcelona per poder rebre el tractament de radioteràpia. Però en un futur proper, aquest tractament el podran realitzar a l'Hospital de Granollers. La notícia l'ha anunciat el director del sector sanitari Vallès Oriental del Servei Català de la Salut, Joan Parellada, i l'ha confirmat l'alcalde de Granollers, Josep Mayoral, en el sopar d'aniversari dels 15 anys d'Oncovallès. Us prometo que m'han caigut les llàgrimes. Nosaltres hem lluitat molt també per això i ara és que és necessari perquè molta gent, a veure, passa moltíssimes hores de camí i abans no arriba a casa, doncs és molt de temps. Per tant, això seria un regal de 15 anys. Un regal que, segons Mayoral, tan sols requereix una inversió d'entre 5 i 6 milions d'euros. La notícia de la futura arribada del servei de radioteràpia a l'Hospital de Granollers ha estat la cirereta de la celebració dels 15 anys d'Oncovallès. L'acte ha servit per homenatjar voluntaris i col·laboradors, en especial l'Ajuntament de la Garriga pels seus 10 anys de relació. Perquè arribem a tot el Vallès Oriental. Molt bé haureu vist que tenim una taula on hi tenim moltíssimes persones que estan vinculades en el món de la medicina. Llavors és important per nosaltres i tothom, els empresaris, a nivell d'institucions, tothom és important aquí avui. L'any passat, la Fundació d'Ajuda Oncològica va donar suport i acollida a 3.000 persones.